La candidatura municipal de Ciutadans Igualada s'ha reunit dissabte al Centre Cívic de Fàtima per presentar la cap de llista de la formació, Carmen Manchón. Durant l'acte, que estava previst per la setmana anterior i es va anul·lar pel condol després de la mort d'Alfredo Pérez Rubalcaba, el periodista i diputat del Parlament de Catalunya per Ciutadans, Nacho Martín Blanco, ha acompanyat Carmen Manchón en la seva presentació a Igualada. Esto, que ha llegado a todos los hogares de Igualada por primera vez, es un honor. Es una gran alegría, podemos disfrutar de ellos. Ciudadanos, por primera vez, se presenta al Ayuntamiento de Igualada. Y espero que entremos. No digo ganar, porque esto es muy difícil en este territorio amarillo. El primer que s'ha de dir és que té molt de mèrit el que feu aquí, el que feu a totes les poblacions de la comarca, però concretament a Igualada, començar de zero un projecte basat en el respecte, en la defensa dels valors constitucionals, de la llibertat, de la igualtat, del pluralisme polític, del fet que qualsevol pugui dir la seva opinió sense que ningú li digui que és més o menys català pel fet de sentir-se espanyol i europeu. Ciutadans presenta el 26 de maig per primera vegada una llista a les eleccions municipals d'Igualada i l'objectiu del partit és entrar al consistori amb Carmen Manchón com a regidora.